Bona nit. Avui Toni Freixa ha anunciat que entregarà un quilo d'arròs per cada signatura que tingui. Un quilo d'arròs a entitats, a tres entitats que treballen ajudant famílies vulnerables. A més, Salvador Sadurní, mític porter dels anys 60 i 70 del Barça, ha signat per Toni Freixa. I també Carme Nieto, jugadora mítica pionera del futbol femení al Barça, també ha firmat per Toni Freixa. Jordi Ferrer ha tornat a insistir en fer gratuït el carnet per socis amb antiguitat superior a 25 anys i demà, per cert, Jordi Ferrer serà en un acte a Vic a les 6 de la tarda. Víctor Font, un altre dels que ha signat per ell, Carles Vilarrubí, l'exvicepresident institucional de Rossell i Bartomeu, 2010-2017. Recordem que va dimitir l'1 d'octubre del 2017 arran del partit contra les Palmes. Per cert, també que Víctor Font demà presentarà el seu organigrama i el seu projecte esportiu. Hi haurà noms importants, així ho ha explicitat el mateix Antoni Bassas. L'acte de presentació del nostre programa esportiu, de l'organigrama esportiu, de qui prendrà les decisions en el primer equip de futbol, en el planter, a totes les seccions, demà amb Víctor Font i amb noms propis importants, les explicacions. Joan Laporta ha tingut un acte a Vilanova amb socis i a més també ha passejat un autobús per Barcelona, un autobús que podem veure en aquestes imatges, que també ha passat pel Camp Nou. Demà hi haurà dos actes més. També Agustí Benedito presentarà el seu programa electoral a l'hotel H10 Mimosa de Barcelona, davant de la seva seu, al carrer Pau Claris. I Emili Rosó presentarà el seu projecte esportiu de la mà de Josep Maria Minguella. Rosó, que ha publicat un vídeo aquesta tarda, també n'ha publicat un altre Xavi Vilajoana, i amb aquests dos vídeos us deixem fins demà. Penso que la nostra candidatura és una candidatura, entre cometes, guanyadora, ho dic amb tota la humilitat del món, perquè tenim una vessant molt forta des del punt de vista de gestió. El Futbol Club Barcelona es troba en un moment molt complex i requereix en aquest moment d'habilitats en la gestió. Necessitarem reconstruir l'equip sota la idea els millors al Barça, però quan parlo de l'equip ara parlo de l'equip de gestió del club també, no només dels jugadors de futbol, figures com el CEO, el director financer i el director esportiu. Figura per nosaltres molt important. Aquesta candidatura, que té aquest pilar fort en gestió, es complementa amb un pilar molt fort esportiu, que sens dubte la persona més destacada seria en Josep Maria Minguella, que és, sens dubte per mi almenys, la persona que sap més de futbol d'aquest país. Vull ser president del Barça perquè sé com jugar aquest partit. Sé que confiant en la Masia tornarem a guanyar. Sé que en 2 anys gaudirem del futur Camp Nou i sé que lluirem a la samarreta el nom de la nostra fundació. Vull recuperar la passió i la il·lusió i sé com fer-ho. Xavi Vilajoana, futur amb ADN Barça.